el batlle d'en Bas, Lluís Amat. Tot just avui a Can Trona presenteu un balanç d'aquests 4 darrers anys. D'aquest balanç, tenint en compte el vostre programa inicial, què heu aconseguit i què queda per fer? Però el primer que he de dir és que el que fem avui no és una altra cosa que el que ja hem fet. Vam fer amb els 100 dies de govern, vam fer amb els 2 anys de mandat i ara fem aquests quasi, encara no 4 anys de mandat de govern. Això que estem fent és una precisament de les coses que ha canviat, no? Explicar sempre de forma molt transparent tot el que fem i per què ho fem, què tenim, què no tenim, perquè es devem als ciutadans. D'altra banda, hem aconseguit, que avui explicarem, gairebé el 90% del nostre programa l'hem assolit. Hi ha algunes qüestions que ens falta per fer, com per exemple el tema del centre de secundària, que ja estem treballant per això. I sobretot per nosaltres el que és molt important és que nosaltres ens vam presentar amb 7 principis, no? Que parlaven de rigor, de dedicació, de transparència, de compromís, de responsabilitat, etc. I jo dic amb tota la humilitat, però amb molt de satisfacció, que ho he tingut sempre, cada dia present, no? El fet de treballar sempre per al ciutadà i intentar-li estar molt a prop, treballar en equip, explicar les coses, atendre les coses del dia a dia, i després, clar, ens hem trobat projectes que hem hagut de redefinir, com el fet que estem aquí, que eren projectes que ja s'havien iniciat i que també ens ha condicionat, no? I bé, avui fem aquest balanç i com que m'ho demanes, la idea també és la enorme il·lusió de poder continuar treballant, no? Perquè crec que hem fet molta feina en 3 anys i mig, o quasi 4, i ens queda encara més ganes de fer més feina per fer, tot el tema de l'habitatge, en fi, molts temes que incidim i seguim incidint, no? La nostra satisfacció, en tot cas, és que vam dir que estaríem per la gent i amb la gent, i això hi hem estat molt. Moltes gràcies, batlle.